van eixos, quants dies portem ja de tancament? Què portem, 4? 5? Uf, jo ja he perdut el compte. Bueno, com va? A veure, avui vos porto un repte, vale? A veure, ja sabeu que a partir de demà, dijous, divendres, dissabte i diumenge, tenim festa, vale? Encara que estem a casa, se suposa que seria la festa de falles. Vale? Per tant, vos vaig a proposar un repte. Com aneu a estar molts dies que podreu estar tota la família junts, el pare, la mare, si teniu germans o germanes, vale? Vos vaig a proposar un repte que és gravar-vos fent una recepta amb el pare. Vale? Jo vaig a començar i vaig a fer, sabeu què vaig a fer per a dinar? Vaig a fer fajites de verdura i pollastre. Sabeu el que són les fajites? Si no ho sabeu, per ací dalt vos deixaré una foto i en seguida sabreu el que és. Vale? Per a començar, què anem a fer? Anem a explicar els ingredients que anem a utilitzar per a fer aquesta recepta, val? Doncs anem a explicar els ingredients, vale? Si vos pareix bé, comencem. A veure, primer que res, tenim el pollastre, val? Després tenim els xampillonets, el carabassó, així tenim el pimiento roig, el pimiento verd, la ceba, i després també anem a utilitzar oli, sal i unes espècies, que són les següents. Mireu, anem a utilitzar pebrilla negra, anem a utilitzar perejil, anem a utilitzar timó, anem a utilitzar pebrilla, anem a utilitzar també cebeta, que està consistida en pols, i per últim anem a utilitzar també all, que està en pols, val? A veure, què és el primer que anem a fer? Mireu, així jo tinc una paella i l'anem a ficar al foc, vale? Ja anem a ficar al foc i anem a deixar uns minutets per a que se caliente, val? Bueno, ara ja hem deixat uns minutets per a que la paella vagi calentant-se i què és el que anem a fer? Anem a agafar l'oli i anem a tirar-li un poc d'oli. Vale? Un poc d'oli perquè el següent pas és deixarem que l'oli escalfe un poquet i què farem una vegada l'oli estigui calfat? Li tirarem primer que res el pollastre. Ara que ja tenim l'oli calentet és el moment d'agafar el pollastre i anem a tirar-lo tot cap a dins, vale? Així. Així. I què anem a fer? Ara anem a fer el pollastre. Anem a anar fent-lo fins que vegem que se torni de color aixina blanquet, vale? Quan se torni de color blanquet, mireu, vegeu com estic alçant-lo, ja s'està tornant de color blanquet. Doncs tot té que estar aixina de color blanquet. I una vegada tot estiga de color blanquet, el que anem a començar a fer és a tirar-li la verdura. Val, mireu, heu vist com s'han tornat ja totes aixina d'un color més blanquet? Val, doncs això vol dir que és el moment de començar a tirar-li la verdura, vale? I anem a començar per el pimentó, el roig i el verdet, vale? Jo l'utilitzo congelat, perquè quan ja sabeu que estem en quarantena no he pogut eixir a comprar encara i el tinc congelat, vale? I el tirem. Val? I igual, anirem fent poquet a poquet, vale? I a poc anirem afegint una coseta. Primer afegim el pimentó. Veus? Ara una vegada el pimentó vegem que ja està començant a fer-se, què és el següent que anem a afegir? Anem a afegir la cebeta i fiquem la cebeta. La cebeta passa igual que el pimentó, que la tinc congelada, per això estan dos pilotes. Vegeu les pilotes com se desfan? Mireu, toing. Vale? I fiquem la cebeta i menegem un poquet per a que vagi calfant-se tot i fent-se bé, val? Així, menegem. I ja tot se va fent poquet a poquet. I ara anem a acabar de tirar els dos que ens falten, vale? Primer anem a tirar el carabassó, tenim així. I per últim anem a tirar els xampinyons. Xampinyons calents. I anem a menejar per a que se vagi mesclant tot. La carn, els xampinyons, el pimentó, tot ben mesclat. Fa una oloreta més bona. Ojalà estiguereu així per a poder olorar-ho i poder provar-ho. Vale, mireu.
quan ja ho he tirat tot, he estat un ratet menjant-ho, ¿vale? I heu vist que la verdura s'ha tornat un poc més xicoteta? Sí, veritat? Què és el que anem a fer ara? Ara el que anem a fer és a tirar-li les espècies, ¿vale? Anem a començar primer per l'all en pols, ¿vale? Anem a agafar i anem a tirar-li un poquet d'all en pols. Vegeu com cau? No sé si vegeu com caurà, però sí que va caient poquet a poquet. Un poquet d'all en pols. Vale, ja ho tenim. Ara, anem a fer el mateix amb la ceba. Anem a agafar la ceba en pols i anem a tirar-li un poquet de cebeta en pols, que està molt bona. La cebeta en pols sí que se veu un poc millor com cau, perquè com és així de color blanquet, se veu un poc més bé. Després de la cebeta en pols, què anem a tirar-li? Anem a tirar-li esta d'ací, la pebrella, que és una planteta que està molt bona i fa molt bona oloreta. Tirem un poc de pebrella. Després anem a tirar-li el timó, el tomillo, que si es diu en castellà, timó en valencià, ¿vale? Tirem un poc de timó. A continuació, anem a tirar-li el que més li agrada a Arguiñano. Sabeu qui és Arguiñano? És un cuiner molt conegut que sempre deixa en la televisió i li agrada molt el perejil. Li tirem un poc de perejil. I ja per últim anem a tirar-li la pebrella negra, ¿vale? Per això vaig a necessitar les dues mans, així que para el vídeo i després vos seguís explicant. Bueno, ja ho tenim fet, ¿vale? Ho vegeu? Veieu com s'ha quedat. ¿Vale? S'ha quedat perfecte. Una oloreta genial. Sabeu com se diu de rechupet en valencià? Se diu de categoria. S'ha quedat de categoria. Què anem a fer ara? Molt fàcil. Anem a agafar una tortita, ¿vale? I què anem a fer? L'anem a calfar en el microones, ¿vale? Així n'ha quedat. Ara, tortita. I comptem 15 segons, ¿vale? Parem el microones. La traguem. I ja la tenim calenteta, ¿vale? I què és el que anem a fer? Molt fàcil. Anem a agafar un poquet del que hem fet i l'anem a ficar dins de la tortita. I ja està. I quin és el nostre següent pas? Més fàcil encara. L'anem a agafar i com si tinguérem plastelina l'anem a enrotllar. I ja tindríem muntada la nostra fajita. Bueno, ja tenim així la nostra fajita muntada, així que jo ja he superat el repte. Ara vos toca a vosaltres. A veure, si vegeu que no podeu fer el vídeo, també val que envieu una foto en algun menjar que t'heu fet juntar a la mare o juntar al pare. O amb els dos. Vale? Vinga, adeu!